Bona nit. Benvinguts i benvingudes al pregó de la 174a Fira de la Candelera de Molins de Rei. Abans de començar, vull donar la benvinguda a l'escenari al nostre company, l'Enric Lluc, intèrpret de llengua de signes, que ens acompanyarà durant tota la vetllada per fer d'aquest un acte inclusiu. Un cop més ens reunim en aquest espai tan emblemàtic com és el nostre Foment Cultural i Artístic per donar inici a la Fira de la Candelera. És l'esdeveniment més esperat de l'any, el moment en què tots els molinencs i molinenques unim esforços per mostrar amb orgull el millor de la nostra vila. I direu, home, el millor és la fira? No. El millor de Molins de Rei és el compromís de la seva gent amb l'entorn que ens acull. I en aquesta 174a edició, la Fira de la Candelera es compromet amb un element essencial del nostre entorn, l'aigua. L'aigua és un bé cada cop més escàs i més imprevisible. És fonamental que totes i tots en fem un ús responsable i realment eficient. Per això veureu que en el programa hi ha moltes activitats al voltant de l'aigua i de la seva gestió. Aquest programa, aquestes activitats, són fruit d'un esforç col·lectiu i d'un treball organitzatiu extraordinari. I si hi ha algú que pot parlar-ne amb coneixement de causa, és el regidor de Fira. Així que convido a pujar a l'escenari a l'Ivan Mustieles, regidor de Fira de Molins de Rei. Un fort aplaudiment, sisplau. Gràcies, Estel. Alcalde, regidores, regidors, membres del comitè executiu de Fira, molt bona nit a totes les persones que ens acompanyeu aquí al pregó de la 174a edició de la Fira de la Candelera, aquí a la sala del Foment. Fa molt de goig veure la sala tan plena. Abans de tot, per començar, m'agradaria fer un reconeixement a tot l'equip de Fira. També a aquelles àrees de l'Ajuntament que ens ajuden a treballar cada edició. I, com no, als companys d'Expogestió. Any rere any feu una tasca impecable. Gràcies per la vostra feina i per la vostra dedicació. També vull fer extensible aquest reconeixement a tots els treballadors municipals que es posen al servei de Fira per a aquestes dates. Cada dia que comencem a treballar una nova edició, ho fem sempre analitzant el que hem fet a l'anterior. Fem les valoracions amb tota la informació que disposem, de tots els espais, de tots els sectors, els aspectes que hem de millorar, i aquells que ens han anat molt bé o han funcionat molt bé. El nostre objectiu sempre és la millora contínua. No tan sols pensem a la fira a curt termini, sinó també a la fira que volem en els propers anys. Quina estratègia desenvoluparem i quins passos farem cada any, a cada edició, per arribar a aconseguir-ho. Enfoquem la fira des dels dos grans eixos, l'eix tradició i l'eix innovació. L'eix tradició hem de ser respectuosos i tenir sempre en compte els nostres orígens, d'on venim, les nostres arrels agrícoles i ramaderes.
Però clar, no podem obviar l'eix innovació. Com ens adaptem per conèixer la fira que tenim avui en dia? Hem de continuar innovant, hem de continuar avançant. Aquesta visió estratègica és clau per la transformació i la capacitat d'adaptació de la fira per afrontar els reptes presents i futurs. La fira és un referent cultural, econòmic i social i un gran actiu per la dinamització de l'economia de Molins de Rei. Un altre aspecte que volem destacar, que per nosaltres és molt important, és el que a l'equip diem la fira solidària. Crec que hem d'aportar el nostre granet de sorra a la societat, a cada edició treballem aquesta iniciativa i destinem recursos, normalment econòmics, per ajudar projectes a les entitats, als seus projectes que tenen que desenvolupar. Aquest any serem solidaris amb els nostres veïns de València que han patit els efectes de la Dana i desitgem i esperem que no torni a succeir mai més aquestes situacions. Hem decidit fer el teatre solidari i destinarem la seva recaptació a aquesta finalitat. Cada any busquem un fil conductor que estigui present en totes les activitats de la fira. L'any passat, si recordeu, parlàvem d'innovació agrària. Enguany, el fil conductor, com hem vist al vídeo, és l'estalvi d'aigua. Però estalvi d'aigua ho entenem com un concepte més global. A part d'estalvi d'aigua, també gestió eficient de l'aigua, consum responsable i els efectes del canvi climàtic. És un dels grans reptes que té el sector agrícola i també la resta de sectors de la fira i li donem veu perquè apropin aquest coneixement a la ciutadania. La pregonera d'aquesta edició és la Núria Gómez, propietària de la joieria Montfort, comerç de Molins, comerç centenari. Va rebre un reconeixement de la Generalitat amb els Premis Nacionals de Comerç, crec que a final del 2024, i ha viscut la fira des de ben petita. I Núria, estem molt orgullosos i és un plaer que siguis la pregonera de la 174a edició de la Fira Candelera. Van començar els actes d'aquesta edició, de la 174, a la presentació del cartell que van fer l'encàrrec al Josep Miquel Llanés, on representa la fira des dels seus orígens i també cap a on anem i cap a on la coneixem avui en dia. El dilluns passat, el dia 20, vam fer una roda de premsa on vam presentar novetats del programa i avui estem a l'acte del pregó de la 174 edició de la Fira Candelera. Què ens trobarem a aquesta edició o quines novetats? Ho vam explicar el dilluns al programa, les novetats que teníem enguany, però deixeu-me que comparteixi amb tots vosaltres dues novetats. Primer, el nou estand que posarem a la Fira de Vins, un estand en caràcter divulgatiu i de dinamització del vi català. Enguany, la varietat del xarel·lo. Farem divulgació d'aquesta varietat, posarem en marxa un concurs popular, farem mini-tastets dels vins de xarel·lo que els expositors presentin aquest concurs i tot això dinamitzat per sommeliers. La segona novetat que vull compartir amb vosaltres ve des del punt de vista de la mobilitat. Habilitem una tercera ruta de bus llançadera que connectarà Quatre Camins, l'estació de ferrocarrils de Quatre Camins, amb el recinte firal. Fins ara tenim dues rutes de bus llançadera que connecta una al polígon del Pla amb el recinte firal i el polígon del Molí amb el recinte firal. Aquesta tercera ruta ens permet connectar l'altra banda del riu, els municipis de l'altra banda del riu i que es puguin apropar amb els ferrocarrils catalans. L'objectiu està clar, volem fomentar l'ús del transport públic i aquesta iniciativa va en aquesta línia. Què espais consolidem? Consolidem lògicament el Plantí Innova. Si recordeu, l'any Plantí Innova va ser la primera edició que van tenir aquest espai, però hem pensat, hem reflexionat i hem d'anar més enllà, amb algunes millores. Mantindrem, lògicament, tota l'estructura de presentació de projectes d'innovació relacionats amb el fil conductor per apropar el coneixement als visitants, però també farem al mateix lloc, al mateix estand, farem diverses activitats de realitat virtual adreçades per infants i per adults. Aquestes activitats estan en línia de la temàtica del Plantí Innova. I consolidem l'espai ciutat al voltant de la plaça d'Octubre. Ho vam començar l'any passat i aquest any ho consolidem. Tas de vins,
El weekend a la planta baixa del Molí, com l'any passat, va tindre una gran acollida i començarem des de demà mateix, dissabte, fins al dijous, dia 30. També a l'Espai Kids l'ubiquem a la planta baixa del Molí, però al cap de setmana, si no es solaparien. I la veritat és que hem fet una aposta per la qualitat, per l'augment de la qualitat de les activitats que oferirem. La fira convidada d'enguany és la Fira del Mercat del Ram de Vic. Parlàvem amb la regidora de Fira i Promoció Econòmica de Vic. No ha pogut estar acompanyant-nos aquesta nit i li sap molt greu. Al final, temes de salut, que aquí és imprevistos que passen sobretot en aquestes èpoques, i no ha pogut estar i voldria estar, i em demanava una disculpa pública per ella perquè sí que l'hagués agradat estar aquí al pregó amb nosaltres. És una fira que també és com nosaltres, que té els orígens ramaders i agrícoles, en aquest cas de la comarca d'Osona, i estem molt contents que estiguin amb nosaltres en aquesta edició de la Fira de Candelera. Per anar acabant i no estendre'm molt, us convido i us animo un altre any a gaudir i a viure la fira. És un espai per compartir amb les persones que estimem, amb la família, amb els amics, i també és un lloc on fem encara més sentiment de pertinença a Molins de Rei. Orgullosos de ser de Molins i orgullosos de la Fira de Candelera. Que tingueu molt bona fira, benvinguts i benvingudes a la 174a edició de la Fira de Candelera. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Ara voldria demanar a l'escenari la presència de l'alcalde, l'il·lustríssim Xavi Paz, més també convidarem a acompanyar-nos a Lucas Ferro, segon tinent d'alcalde, que no ha vingut, per tant, pujarà només el Xavi Paz. Un fort aplaudiment. El què? Perdó, no m'he quedat amb el nom. Gerard Corredera, pot pujar a l'escenari, sisplau? Perdoneu, canvis d'última hora són coses del directe. Un fort aplaudiment, home, una miqueta més d'alegria, no? Ja m'ho diran a la propera, tu, no passa res. En nom de l'Ajuntament de Molins de Rei, l'alcalde farà el lliurament d'un obsequi institucional a la família del senyor Josep Canals, que fou president d'honor de la Fundació Agrària de Molins de Rei fins al dia de la seva mort. El senyor Josep Canals va ser un gran divulgador del món de la pagesia en general i de la Fira de la Candelera en particular. I, de fet, durant molts anys va formar part del comitè executiu organitzador de la Fira. O sigui que això no podria seguir sense demanar la presència a l'escenari de la família de Josep Canals. Un aplaudiment gegant, sisplau. Escolta. Parlo en nom de la família, Soc la Teresa, la segona, el tercer fill que vaig ser noia. Moltes gràcies. El pare estimava la fira. Durant molts anys, quan érem petits o joves, sabíem que el dia i també la vigília de la fira difícilment el veuríem a casa. I seria just per fer els àpats i per dormir-hi. I era així, perquè el pare estava molt involucrat a la fira, sobretot amb aspectes relacionats amb la pagesia. Durant molts anys va ser membre del jurat del concurs de planters. A més, estava pendent dels estants del sindicat actual Fundació Agrària. I també allà, junt amb el Lluís Fises, organitzaven xerrades formatives d'agricultura obertes al públic interessat. Ell gaudia resseguint la fira carrer a carrer. Estava encantat de trobar persones conegudes i de poder-hi conversar. Així que ben d'hora del matí ell començava la visita firal amb el planter, primer, i anava passant un cop i un altre pels diversos sectors. Estava orgullós de la nostra festa comercial centenària i de que s'adaptés als nous temps sense perdre les pròpies arrels agràries. El 1999
li va costar una mica acceptar l'encàrrec de ser pregoner de la 149 Fira l'any 2000, perquè deia que coneixia d'altres persones més ben preparades, però ho va sospesar i va considerar que potser sí que podria dir alguna cosa de la seva experiència personal. I resulta que al final del primer paràgraf ens va fer saber als oients d'aquesta mateixa sala que un avantpassat seu, un besavi per part de la seva mare, anomenat Albert Bernis, va ser un membre del grup que va signar el document de petició a la reina Isabel II per poder fer una fira agrícola a Molins de Rei l'any 1851. I ja som a la 174a, perdoneu. Permeteu-me que us llegeixi dues frases textuals d'aquell pregó. Espero que em podreu perdonar si aquí m'explano massa sobre el tema de l'activitat agrícola de la vila. Són 60 anys de ser present a la fira amb aquesta visió. I sí, va concretar tant que tinguérem el gust d'escoltar com ens anomenava més d'una vintena de varietats de préssecs, més d'una desena de varietats de peres i una altra dotzena de prunes. Durant el pregó ens va comentar com havia anat canviant la fira des que es recordava a ell mateix, amb 4 anys d'edat, agafat de la mà d'un adult admirant-se dels carrers plens de parades, fins que ja en tenia 68 quan estava sent pregoner. Ell, el Josep Canals, durant 2 dècades més encara va poder seguir observant i gaudint de cada nova fira de la Candelera. I no faltava el jurat del concurs de planters, fins que l'any 2023, asseient-se de tant en tant, va fer l'última volta llarga al recinte firal. El nostre pare va morir el dia de Sant Isidre del passat any. Valorem que la seva participació a la fira de la Candelera hagi sigut llarga, discreta i fidel. I us estem molt agraïts per aquest acte de record. Ja està. Després d'aquest moment tan emotiu que ens acaben de regalar, arriba l'hora d'escoltar a una altra persona. Concretament, a una dona, com us ho diria, a una joia de dona. Ella és la Núria Gómez Montfort, l'actual propietària de la joieria Montfort, un establiment amb més de 100 anys d'història, que es diu ràpid. De fet, la joieria Montfort ha estat guardonada com a establiment centenari als Premis Nacionals de Comerç de la Generalitat de Catalunya. La joieria Montfort ha estat dirigida per 4 generacions de la família, mantenint viu un llegat iniciat per Pau Montfort, que va obrir una primera joieria a Barcelona. A més, la Núria Gómez Montfort és també la presidenta de l'associació Enreda't, que té l'objectiu d'impulsar activitats per millorar les condicions de vida de les persones amb capacitats diverses de la nostra vila, Molins de Rei. Com us deia, or pur, així que rebrem aquesta autèntica joia de dona i li donarem la benvinguda, com es mereix, a la pregonera de la 174a Fira de la Candelera de Molins de Rei, Núria Gómez Montfort. Gràcies. Bona nit a tothom. Amics, veïns, veïnes, autoritats. Jo llegiré, jo no domino tant el tema com per aquí improvisar i saber-m'ho de memòria. És per mi un immens honor i una gran alegria estar avui aquí, però també un repte molt gran, ser davant de tots vosaltres inaugurant la 174a Fira de la Candelera. Una celebració que no sols és part fonamental de la nostra història i tradició, sinó també un reflex del que som com a comunitat.
La Candelera és molt més que un esdeveniment, és una senya d'identitat. Des de fa 174 anys ha resistit guerres, inundacions, pandèmies i continua sent un punt de trobada on ens reunim, compartim i ens enriquim com a societat. És una mostra de que junts som imbatibles. Des que era nena, la fira ha estat una part imprescindible de la meva vida. Puc recordar perfectament les aromes inconfusibles que inundaven els carrers, l'olor fresca dels arbres del planter, el dolç perfum de les ametlles garrapinyades, de les pomes de caramel, l'intens aroma de l'incens i dels embotits i formatges que omplien la fira de calidesa i menys agradable l'olor i el soroll dels generadors d'electricitat que donaven llum a les parades. Cada racó de la fira tenia la seva màgia i cada any l'esperava amb il·lusió, aquesta oportunitat de recórrer els carrers de Molins amb la meva família, emocionada pel que podríem veure. Més endavant, quan encara ets una nena però ja tens ganes de poder sortir amb els amics, la fira et permet això, anar a fer una volta sense pares i començar-te a sentir gran, voltant pels carrers amb un moneder, amb pocs diners, però els suficients per fer-te sentir que ja pots escollir el que vols comprar i el més important, ja ho fas sola. Quan tenia uns 14 anys va arribar un moment especial que crec que molts de vosaltres podreu compartir amb mi. I és que la fira a vegades es converteix en la teva primera feina. Diríem que no com a feina oficial, evidentment, però en el meu cas va ser el soterrani de la plaça del Mercat. No sé si alguns de vosaltres ho recordareu, però allà dues persones molt treballadores i que regentaven dos supermercats molt arrelats al poble, Cal Beumala i Cal Colell, van organitzar durant unes quantes edicions de la fira una mena de fira de mostres on es donaven a tots els clients uns lots dels seus establiments i a la gent que voltava per la fira, amb productes nous que oferien de cases comercials. I allà va ser on per primera vegada vaig treballar al cap de setmana de la fira. Una experiència que va marcar l'inici del meu camí laboral i que em va ensenyar el valor de l'esforç i la responsabilitat. Més endavant, al costat de l'estimadíssima amiga ceramista molinenca Montse Artés, decidim muntar la nostra pròpia parada a la fira. Oferíem joies i ceràmica fetes a mà, fruit d'hores de treball i creativitat, i compartíem amb els visitants i amics no sols els nostres productes, sinó també la nostra passió per l'art i el comerç artesanal. I us puc confessar que ser firaire és una experiència increïble, però que es passa fred, molt de fred. Ser firaire és dur. Però la Fira de la Candelera no sols ha estat testimoni del meu creixement personal i professional. En els últims anys he tingut el privilegi de participar en aquesta fira amb un propòsit encara més especial, al costat dels amics de l'associació Enreda't per la discapacitat. Participem tenint un estand a la Fira d'Entitats i hem aportat a la fira valors d'inclusió, superació i treball en equip. Cada edició és una oportunitat per demostrar que tots tenim alguna cosa valuosa d'aportar i que junts podem construir una societat més justa i solidària. Avui vull parlar-vos des del cor, no sols com a pregonera, sinó també com a botiguera, com a part d'aquest teixit viu que fa de Molins de Rei una vila única. L'any 2023, la joieria Montfort, el negoci familiar on he treballat durant tota la meva vida, ha complert 100 anys. Un segle d'història que no hauria estat possible sense tots vosaltres, els nostres clients, veïns i amics, que heu confiat en el comerç local, que heu valorat el tracte pròxim, la qualitat i la passió que posem en el nostre treball. Hem estat 4 generacions des que en Lluís Montfort va arribar a Molins de Rei i va obrir la joieria rellotgeria al mateix lloc on encara som ara, al passeig Pi Margall. Després van continuar darrere el taulell els seus fills, en Joan i en Francesc Montfort, el meu avi. Als anys 60, els dos germans Montfort van separar-se i el meu avi, juntament amb la meva mare, va continuar el negoci al mateix passeig, mentre en Joan, amb el seu fill Josep Montfort, va obrir una altra joieria al passeig del Terraplè. L'any 1992 vaig començar a aprendre l'ofici de joiera, tant a l'Escola del Gremi de Joiers com fent d'aprenenta en un taller de joieria de Barcelona. I des de llavors, fa 30 anys que treballo amb la meva mare. 30 anys en què he après d'ella a ser una persona humil, a tractar els clients amb educació i respecte i, sobretot, a oferir un servei proper i convertir els clients en amics. Gràcies, mama. Aquest centenari no és només nostre, és de tots vosaltres, que heu fet possible que un comerç petit s'hagi pogut mantenir al llarg dels anys i esperem que amb les següents generacions ho pugui continuar fent amb la mateixa essència.
La Fira de la Candelera i el comerç de proximitat compartim valors fonamentals. Tots dos som transversals, arribem a totes les persones, sense distinció, perquè creiem que en la diversitat està la nostra força. Som imparables. Com la Fira, els petits comerços hem superat crisis i desafiaments, reinventant-nos una vegada i una altra per continuar sent part de les nostres vides. I sobretot som compromesos. No venem productes, sinó històries, emocions i moments que perduren en el temps. En aquest punt, permeteu-me fer una reflexió especial sobre la sensibilitat, la delicadesa i la dedicació que requereix un ofici com la joieria, que són les mateixes qualitats que hauríem d'aplicar a les nostres relacions humanes. Cada persona, com cada joia, és única i valuosa. Aquesta sensibilitat és especialment important quan parlem dels nostres fills i joves amb diversitat funcional, que són veritables joies de la nostra societat, perquè ells també ens ensenyen que la bellesa real es troba en la diversitat i que amb dedicació, amor i suport poden brillar amb tota la seva força. Com a comunitat tenim la responsabilitat de brindar-los les eines i l'acompanyament que necessiten per mostrar tot el seu potencial i enriquir-nos com a societat. La Fira és també un espai vital i lúdic. És un cap de setmana en el qual els carrers de Molins s'omplen de gent, de riures, de trobades i de vida. És el reflex del que podem aconseguir quan treballem junts per una cosa més gran que nosaltres mateixos. Com a comerciants, sabem que no hi ha millor recompensa que veure com les nostres creacions i serveis es converteixen en part de les vostres celebracions i dels vostres records. La Fira, igual que el comerç de proximitat, no es limita a un moment puntual. Som aquí tot l'any, acompanyant-vos en els vostres dies especials i en els quotidians, oferint qualitat, proximitat i confiança. Cada racó de la Fira explica una història i cada història és un recordatori de qui som i del que podem aconseguir junts. La zona del planter comple d'aire amb la seva frescor, la Fira de Vins, que celebra la nostra riquesa gastronòmica, les demostracions d'artesania que ens connecten amb les nostres arrels. Tot això forma part d'una tradició que no sols observem, sinó que vivim intensament transmetent-la de generació en generació. Per això, vull aprofitar aquest moment per convidar-vos a continuar vivint les nostres tradicions, els nostres comerços, la nostra fira. Perquè cada vegada que triem comprar en una botiga local, no sols estem adquirint un producte, sinó que també contribuïm a mantenir viu el cor de Molins de Rei. Avui inaugurem junts aquesta 174a edició de la Fira de la Candelera. Us convido a recórrer els seus carrers, a gaudir de les seves activitats, a descobrir els productes dels nostres expositors i, sobretot, a viure-la amb la intensitat que es mereix, perquè la Candelera no s'explica, la Candelera es viu. Per acabar, m'agradaria posar en valor i agrair de tot cor la feina de la persona que tinc aquí al costat, l'Enric, amb qui ens vam conèixer fa uns anys a l'acte d'Enreda't. Perquè quan parlem d'inclusió parlem d'això, d'accessibilitat i de poder fer que tothom pugui participar dels actes que es fan a la nostra vila. Gràcies, Enric. Sap greu, això no t'ho havia avançat, que ho diria? Gràcies. I gràcies, Ivan, i gràcies a la gent del comitè de Fira per la confiança, perquè tot i que vaig tenir dubtes d'acceptar el repte de fer el pregó, m'ha servit per adonar-me que tots, tinguem les capacitats que tinguem, només pel fet d'haver viscut a la Fira, podem transmetre i explicar les nostres vivències, els nostres records i, per tant, poder fer un pregó. Així que visca la Fira de la Candelera, que visqui el comerç de proximitat i visca Molins de Rei. Moltes gràcies. Gràcies, Núria. Molt bé. Bueno. Sí, ara et quedes aquí. No. Decideixen ells, això no podem fer res. Bueno, doncs li donarem les gràcies per haver-se atrevit a fer el pregó. Gràcies, enhorabona per aquest pregó. I demano que tornin a pujar a l'escenari perquè ens agrada fer-los i fer escales. L'alcalde de Molins de Rei, Xavi Paz, i el regidor de Fira, Ivan Mustieles. Tornem a aplaudir, va, que així entrem en calor.
Tot teu. Tot teu. Jo ara callo. Doncs molt bé. El regidor de Fira, Ivan Mustieles, pregonera, Núria Gómez, evidentment, portaveus, regidors, regidores, membres del comitè de Fira, també, evidentment, a la gent del Foment, que també ens acull una vegada més en aquesta sala esplèndida i centenària, amics i amigues, Enric, molt bona nit a tots i a totes. I ja hi som de nou, amb el pas del temps inexorable que tenim a les portes una nova edició de la Fira, en aquest cas la 174a edició de la Fira Candelera. El pas del temps és inexorable i els molinencs i molinenques no ens dona pràcticament ni 10 dies de descans després de les festes de Nadal per preparar-nos i tornar a gaudir de 10 dies de Fira Candelera apassionants i dels quals en aquesta sala, que som d'una diversitat d'opinions, de llocs, però tots amb el tret característic de ser molinencs i que ens uneix segurament un sentiment i un pensament a tots compartits, que és l'immens orgull de ser de Molins de Rei, la satisfacció enorme de pertànyer a la comunitat de Molins de Rei. I, sens dubte, la Fira de la Candelera és un dels grans motius també per sentir-nos orgullosos, per alimentar aquest sentiment d'estar, evidentment, satisfets i orgullosos de viure a Molins de Rei. Aquest orgull de poble que tan sovint diem els molinencs i molinenques. La Fira, com s'ha dit, ho és tot. La podem definir cadascú des dels seus records, des de les seves vivències, però són tots els sectors. És solidaritat, és tradició, és sector agrícola, és gastronomia, és esmorzar a traginers, és intercanvi comercial, sens dubte, és cultura, ho és tot. I segurament l'èxit d'aquesta fira, tothom hi podria posar uns quants ingredients i crec que tothom estaria d'acord, sovint diem dos, que és tradició i que és innovació, ho han dit tant el regidor com la pregonera. Aquella visió que en el seu moment van tenir els molinencs el 1851 i que va donar lloc el 1852 a la primera Fira Candelera, quan Molins de Rei, amb prou capacitat, arribava als 3.000 habitants, on llavors van tenir aquesta visió, on llavors van innovar amb el sector primari, van significar que aquell Molins de Rei, cruïlla de camins, havia d'oferir alguna cosa al seu entorn i havia de aprofitar aquest camí per ofertar oportunitats econòmiques. Doncs bé, aquella innovació que hi va haver en el seu moment ha anat creixent, ha anat innovant, s'ha anat enriquint, ha anat incorporant sectors. I això és que són dos ingredients que l'ha fet créixer i ha fet significar-nos en el nostre entorn. La innovació ho és tot. Podríem dir que és una actitud de vida per sobre de tot. És ganes de canviar, de no anclar-se en la tradició, sinó respectar-la però projectar-se amb innovacions. Innovació és que el creixement del poble acompanyi també, evidentment, el creixement de la Fira Candelera. És estar amatents més enllà del sector agrícola, estar amatents a sectors comercials que després van anar imposant-se, que no hi eren quan va néixer i quan va fundar-se la Fira Candelera, com el sector de l'automoció, que també és important a la Fira. Innovar també és incorporar sectors com el dels vins i per pocs mesos, com diem sempre, ser la primera fira de vins de tot Catalunya. Innovar també és incorporar la gastronomia, és donar paper a les entitats, és, en definitiva, incorporar també ara les noves tecnologies a la Fira Candelera. I cada fira té alguna novetat, si em permeteu. Enguany, més enllà de les millores que fem en l'organització, el municipi acaba de viure l'estrena d'un museu que serà una gran oportunitat també per oferir a la Fira Candelera i que ja podem anunciar pràcticament que demà rebrà el visitant 1000 des que el 18 de desembre
va obrir les seves portes. Però si diem que és innovació i que és tradició, deixeu-me afegir un tercer ingredient que ho podríem agrupar en una sèrie de condicions que per mi és també indispensable en la cuina d'aquesta Fira Candelera. És tenir ànima, és tenir estima, és viure amb passió la Fira Candelera. I si em permeteu, és la mateixa ànima que va pretendre plasmar en aquest cartell en Josep Miquel, que el dia que va presentar el cartell el primer que va dir és volia plasmar la fira, sabia que havia de fer un homenatge i més enllà del que volia crear, sabia que primer de tot havia de respectar el que era la Fira Candelera. Gràcies, Josep Miquel, perquè crec que has creat una gran obra d'art de la que tothom pot estar molt content. L'ànima, tenir passió, tenir estima, també el que ens ha ofert la Núria Gómez avui en representació d'aquest comerç centenari i diria que en representació de tot el comerç de la vila. Tenir un comerç que arriba i supera els 100 anys, que pot dir que ha viscut més de la meitat de les fires de la Candelera no és fàcil i ha de representar una actitud, ha de representar una estima per superar les dificultats, per innovar, per anar creixent i per, evidentment, afegir aquesta ànima comercial al Molins de Rei. Ànima és la que segur que tenia en Josep Canals. Ànima de pagès, si em permeteu, i tenia un gran record pel Josep, que sabeu que és una persona que ens estimàvem i m'estimava especialment. Una persona, diria, un senyor savi, un senyor del que sempre t'agradava trobar-te'l pel carrer i que segur que aquella ànima i aquella passió que transmetia la Fira Candelera, que transmetia la Fundació Agrària, la transmetia a la família i amb el camp. I que segur que va saber transmetre aquí quan ara fa 25 anys va fer el pregó de la Fira l'any 2000. És, evidentment, la mateixa ànima i passió que segurament que qualsevol viticultor comença a generar el seu producte, sigui el Xarel·lo, que és la convidada aquest any, o sigui qualsevol, i que vol oferir-nos el seu producte també en aquesta mostra de vins que tenim a la Fira Candelera. Ànima i passió segurament és qualsevol productor de productes gastronòmics que ens ve a la Fira Candelera i que segueix tota la cadena per oferir-nos el seu millor producte. I aquí vull fer un record molt especial, perquè és molt significatiu també, a gent com l'Antonio, que ve de Lleó, que l'any que ve farà 50 anys que ve ininterrompudament a la fira, que ho va començar a veure amb el seu pare i que quan et vas a presentar recorda encara el pare i recorda encara el meu pare en aquest cas quan el vas a saludar. Aquesta ànima, aquesta passió que ofereix l'Antoni, que ofereixen tanta gent a la fira. Ànima també i passió és la que ofereix i estima qualsevol planter que ens ofereix els seus productes, que innoven també. Igual que ho fan totes les entitats, que saben i aprofiten la fira per també incrementar-nos l'oferta, agafar l'oportunitat que representa la fira i més enllà de l'activitat ordinària i quotidiana cada dia, aprofiten la fira també per encara fer-la més gran. Ànima i passió també és la que sens dubte ofereix empreses com Soler i Sauret, que enguany celebren el centenari de la seva creació, Joan, i que per tant des d'aquest punt de vista tant ha aportat a Molins de Rei i tant haurà d'aportar i tant fa també en èpoques com la fira. I per últim, ànima i passió també és el que fan tots els treballadors. Des del primer de la fira, que l'endemà de la fira comença a treballar per la següent edició, com tots els treballadors municipals, tots els equips d'emergència, totes les entitats com Protecció Civil, com l'ADF, com els serveis de neteja, com la brigada, tanta i tanta gent que té amb dificultat viure la fira a la nostra manera perquè la seva tasca fa que nosaltres la puguem gaudir. Sense més, continuem alimentant aquesta fira que enguany, a més, fa servir l'aigua. I amb això sí que permeteu-me l'última cosa que volia afegir avui. Parlem de l'aigua, i parlem de l'aigua en un any en el que, a més, a Molins de Rei segurament esperem amb desitjos donar un ús a l'aigua amb el cicle integral de l'aigua i poder omplir de forma sostenible els aiguamolls que tenim al Llobregat
i que també farem un pas decidit en la restauració de la riera Vallvidrera, amb aquesta mirada àmplia que també hem de tenir en el cicle integral de l'aigua. També per veure la sostenibilitat amb ànima, amb estima, amb passió, per Molins de Rei, pel nostre medi natural. Sense més, convidar-vos a tot, com han fet els que m'han precedit, a gaudir d'una nova edició de la Fira, a tornar a tenir motius d'orgull, a tornar a tenir motius per sentir-nos satisfets i per continuar construint Fira, en una edició que evidentment serà la predecessora d'una data simbòlica l'any 2026 per la 175a edició de la Fira. Gràcies a tots per venir avui, que en gaudim tots de la Fira, que fem la grossa i que realment disfrutem-la al màxim amb els nostres cors. Visca la Fira Candelera, visca Molins de Rei. Moltes gràcies. Doncs, dit això, aquesta mateixa ànima, estima i passió que comentàvem, sé que és el que posareu en els aplaudiments per donar pas a l'escenari a la pregonera Núria Gómez Montfort, a tots els portaveus dels grups municipals, perquè ens farem la ja famosa fotografia i selfie. I mentrestant podeu ser feliços, xerrar i disfrutar del moment. Així que un fortíssim aplaudiment, sisplau. Animem a totes les persones assistents a que feu fotos d'aquest moment, que les publiqueu a les vostres xarxes amb l'etiqueta Coixinet Fira Candelera. I a partir d'aquí podeu ja ser creatius i posar els hashtags que vulgueu. D'acord? Ara sí us deixo ser feliços mentre ens fem la fotografia. Ja, aviseu. Feu un gest, un alguna. Crec que ja no queden fotògrafs fent fotos. Sí que en queden, encara en queden. Ara des de dalt. Bueno, clar. Doncs, Núria, em fas així quan acabem. Ja està? Molt bé, doncs, estimats, estimades... Ara selfie, val? No, està bé, sí, jo tinc apuntat que s'ha de fer. Però qui posa el mòbil? Clar, això, estem una miqueta... Doncs no podem fer selfies si no... Clar, poseu-vos aquí... I aquí ara sortireu tots, o sigui que jo de vosaltres posaria una miqueta de cara d'alegria, no? Cara de fira! Va bé? Voleu que la faci jo? Vinga, va. Som-hi. Posa-t'hi, Enric, també. Vinga. Ara. Vale. Doncs ara sí, fins aquí el pregó de la 174a Fira de la Candelera de Molins de Rei. Moltíssimes gràcies a tothom per acompanyar-nos i és important, a la sortida podreu prendre una copeta de cava i un tall de coca, cortesia de la pastisseria Cardona. Molt bona fira a tothom! Ja està. Anem a disposar.